Soc David Martín, de Trading. Trading és un grup d'empreses de venda de material esportiu a través d'internet que ven a tots els països del món. Actualment tenim 5 botigues online de diferents esports, com són el submarinisme, el ciclisme, el tennis, el muntanyisme i l'esquí. Actualment estem a Ullà i ens volem traslladar aquest mes d'abril a Celrà, on guanyarem unes noves instal·lacions de 3.000 metres quadrats que ens permetran poder seguir desenvolupant l'activitat que tenim, acompanyar el nostre creixement amb tots els reptes que tenim i també crear 2 noves botigues online, com són la de natació i la de golf, que les hem de posar en marxa en pocs mesos. Amb tot això, confiem continuar amb el creixement que estem tinguent, de doblar ventes els últims 2 anys i de continuar fent coses importants i seguir creixent al ritme que tenim esperat.